Se senten traïts per la Generalitat. Són els municipis gironins per on haurà de passar la mata en el tram Bescanó-Santa Llogaia. Denuncien que el govern va llançar divendres passat una proposta de traçat al·legant un consens amb el territori que, segons els alcaldes, no existeix. En aquest sentit, els municipis demanen ara que la Generalitat, abans del Nadal, justifiqui a Girona les postures que ha pres. Els alcaldes afectats pel traçat de la Mat se senten traïts per la Generalitat. El govern català va emetre una proposta de traçat per la línia de molt alta tensió en el tram Bescanó-Santa Llogaia que a grans trets consistia en compactar en un mateix corredor diferents línies elèctriques. Ara bé, la Generalitat afirmava que aquesta proposta havia estat consensuada amb el territori, un consens que, segons els municipis afectats, no ha existit en cap moment. Els alcaldes afectats directament pel traçat, vull dir, s'hi senten detraïts, i més que tot el que els ha dolgut molt a la gent és que des de la Generalitat es presenti un traçat dient que estava consensuat amb els alcaldes, amb els ajuntaments, quan no era així. Els alcaldes afectats denuncien que la Generalitat volia crear una comissió al Parlament perquè cada part interessada en l'afer Mat pogués dir la seva i intentar trobar consens al respecte. Una comissió que, segons els municipis afectats, no s'ha creat. En aquest sentit, els alcaldes han llançat un ultimàtum al govern, que abans de Nadal expliqui al territori i des del territori per què no s'ha abordat la qüestió. Desconfiem, no estem contents com ens ha tractat i ara tornem a demanar que vinguin. I els demanem que vinguin en el territori, que vinguin aquí a Girona. I els demanarem, sisplau, si poden venir i ens diguin per què no s'ha creat aquesta comissió. Desanimats i amb la sensació que algú els ha posat entre l'espasa i la paret i que els han fet ballar música que ningú ha volgut crear, els municipis afectats volen ara esgotar els últims cartutxos que tenen. Voldrien poder anar a parlar amb el Ministeri a Madrid i tampoc descarten la via de Brussel·les. Ara bé, la percepció és que la proposta de la Generalitat de divendres passat ja és de l'agrat del Ministeri.